Amb un passadís, el Vinaròs reconeixia el campió de la final de la Supercopa de Veterans de les Terres de l'Ebre, l'Amposta. Tots dos equips es disputaven diumenge al camp de l'Ulldecona aquest trofeu que es jugava entre el campió de Lliga, l'Amposta, i el campió de Copa, el Vinaròs, un partit que assenyala l'inici d'una nova temporada. Iniciem sempre la Lliga, o més bé la competició, en la Supercopa. Acte seguit, la setmana que ve començarem la Copa, que fem 3 eliminatòries fins a arribar a la final, i després ja comencem la Lliga fins al mes de maig de l'any que ve, de l'any 2019. Són totes les setmanes competició, enguany tenim 14 equips, un menys que l'any passat érem 15, descansava un cada setmana, i enguany tindrem 14 equips, 7 partits cada setmana, que Déu-n'hi-do. El partit va acabar amb un 1-1 al marcador que els va obligar a anar a penals, que van guanyar els ampostins per 5-3. De fet, els jugadors van assegurar que havia estat un joc molt igualat. Molt disputat, crec que mereixien guanyar durant el partit, però al final vam poder aconseguir els penals, crec que és just. Hem tingut 2 fases clares, hem començat bastant bé, després hem tingut una laguna des del minut 25 de la primera part fins al 15 de la segona, ahir ens hem reenganxat una altra vegada, hem plantat cara a un gran equip, perquè no ens oblidem que han guanyat la Lliga les 2 últimes vegades a l'Amposta, i bueno, al final la sort dels penals ha dit que l'Amposta era el campió i avant, prou disputat. Per acabar, foto de família entre primers i segons que reflecteix el bon ambient que es viu entre els jugadors del futbol veterà.